Este matí, y a la seu de Bloc Compromís a Vinaròs, ha comparegut davant els mitjans de comunicació el candidat a l'alcaldia, Domènec Fontanet, qui ha presentat dos de les persones que formen part de la mateixa dedicades a benestar social, tot just en unes propostes que al pròxim plenari a l'Ajuntament de Vinaròs les portaran per tirar endavant ara o en la pròxima legislatura, tal com ha dit Fontanet, qui també al final de la roda de premsa n'ha parlat d'algun que d'altre tema municipal. I esta vegada sí que vull presentar-vos a dos persones en les quals ens acompanyaran en la candidatura de les properes eleccions i dos persones que s'han volgut implicar en el nostre projecte, en el projecte de la gent, que és el projecte que estem treballant des de fa molts d'anys i que en aquestes properes eleccions portarem endavant les idees i els suggeriments i les peticions que la gent del poble ens ha traslladat. No? En aquest cas tenim a dos representants d'una àrea molt important per a Compromís, una àrea en la qual incidirem moltíssim en aquestes properes eleccions i en les propostes que farem a l'equip de govern que està governant. Compromís de Vinaròs proposa crear una bolsa de pisos socials. Som conscients de la importància d'aquesta àrea, tenint en compte la situació general de crisi i l'estat en què els diferents partits polítics que han governat la van deixar. Des de Compromís volem donar-li la màxima prioritat i rellevància, escoltant a les persones e informant dia a dia de los programes i ajudes que des de l'Ajuntament se'ls oferís. Durant estos mesos de treball, una de les peticions que des de la gent ens ha arribat és la preocupació de no poder fer front al pagament de los lloguers o a les quotes de los préstamos de les viviendes. Això comporta que la situació sigui insostenible i tinguen que sol·licitar ajudes perquè no es desahucien. Som conscients d'aquesta preocupació. Des de nostra àrea proposarem la creació d'una bolsa de pisos socials com en viviendes obteses per la negociació entre l'Ajuntament i entitats bancàries. Buscarem vivendes procedents de desahucis que porten més de 2 anys buides i les dedicarem a lloguers socials, negociant amb les entitats bancàries corresponents. És l'anomenada targeta taronja. Què és aquesta targeta? Aquesta targeta permet la gratuïtat del transport, del preu del bitllet per a l'usuari. També, per a qui està dirigida? Està dirigida principalment per al col·lectiu de discapacitat. Tindran dret tots els discapacitats psíquics, així com també la discapacitat psíquica i sensorial en una discapacitat major o igual del 65%. També inclou el col·lectiu de dependents. El beneficiari serà el titular d'aquesta targeta, així com també l'acompanyant. On se puc utilitzar aquesta targeta? Aquesta targeta se podrà utilitzar en els mitjans de transport locals, així com la costa nord, costa sud i també entre les poblacions de Vinaròs, Benicarló, Peníscola. Que en el passat plenari vam fer-li la pregunta al senyor alcalde sobre com anava el que és la tramitació de la documentació de l'ocupació de via pública i no se'ns va dir clarament què passa en aquesta tramitació. No? Com ja sabeu, el nostre grup està escoltant les peticions de la gent i molts comerciants que fan aquesta petició d'ocupació de via pública estan incertesos, tenen una incertesa en la qual no saben si els contesten o no els contesten. Des del Departament de Governació
i no, en la majoria dels casos no se'ls ha contestat aquesta tramitació en tots els papers que han tingut que fer per l'ocupació de via pública. Preguntem i ho farem per escrit, per instància, ja que en el plenari no se'ns va saber dir, esperem que en la pròxima comissió de governació la regidora ens conteste de quina durada té tota la tramitació de via pública, d'ocupació de via pública, perquè de fet és que fa mesos que s'ha fet la petició i n'hi ha comerciants que no tenen la resposta. Qui ha de supervisar aquesta tramitació, si ha de ser la policia o un tècnic de l'Ajuntament, qui és el que la revisa i si el comerciant té que esperar o no té que esperar la resposta, perquè ara per ara cap d'ells, dels que s'han adreçat al nostre grup municipal, cap d'ells ha dit que ha tingut resposta afirmativa o negativa per part de l'Ajuntament. Entonces veiem que neix la tramitació, a veure què passa i esperem que la transparència i la informació als vinarossencs sigui com té que ser, que és si un vinarossenc presenta una sèrie d'informes per a ocupar la via pública, que l'administració li conteste sí o no.